Visitem l'edifici de la nova seu judicial de Tortosa. És un edifici que respon amb aquests objectius que els edificis judicials han de tenir, són espais de la ciutadania en els que es presta un servei públic i que aquest servei públic s'ha de fer amb totes les condicions adequades, tant per les persones que hi treballen com per als ciutadans i ciutadanes que acudeixen a una seu judicial. És una inversió molt important, són més de 5 milions d'euros, un cop acabada l'obra, posat el mobiliari i també tota la part de digitalització de l'edifici. Aquest edifici i l'altre que hi ha on es desenvolupa l'activitat judicial, també farem totes les intervencions que calgui per tal d'adequar-lo i per tant perquè respongui també a les finalitats pròpies del servei públic de l'administració de justícia. De clau. He comunicat directament amb tot el que representa aquest casc històric i per tant aquest centre històric de la ciutat, comunicant-se amb la resta d'edificis i per tant cohesionant i cosint també aquest espai de la ciutat.